en aquest vídeo a veure com crear una trajectòria automàtica. Per a això tenim aquesta opció de ruta trajectòria automàtica. El que anem a fer és, podríem fer una trajectòria lineal i fer que crear automàticament una trajectòria en aquest quadrat, però anem a fer-la circular. De manera que el que tenim que fer, estem en la base i en el puntero, és seleccionem un punt del cercle i ell automàticament reconeix el cercle i fa la trajectòria. Li diguem crear, tanque, i si ens fixem m'ha creat el punt 50, el 60, el 70, el 80 i el 90, que és el mateix que el 50. I ací baix m'ha creat la trajectòria cercle, que li dic cercle, m'ha creat aquesta trajectòria. Així diu que no pot alcançar la posició, a veure què passa. Anem a provar-ho, mover-se a l'hora de la trajectòria. I fa una cosa rara la rotació, però més o menys no l'ha feta. Però ens dona una advertència. El que podem fer és agarrar, per exemple, això és el T40, això és el T30, anem a veure verb robot en posició, a veure quina orientació tenen els punts. El 50, el 60, l'orientació és bona, apareix. Però bé, anem a agarrar-se, per exemple, el punt este punt d'ací, anem a copiar-li la posició orientada amunt i seleccionem el T50 al T90 i anem a aplicar-li aquesta posició. I fixa't que automàticament ha desaparegut l'advertència. Vaig a provar-ho, això. Fixa't que ara va millor, no fa aquesta rotació en l'eix 6. Això, a vegades pot passar perquè la trajectòria automàtica agarra una orientació que, aunque sembla que està bé, no és del tot correcta. Llavors el que fem és copiar una orientació que sabem que va bé i la apliquem a aquesta trajectòria. Bé, això seria una forma de fer-ho. Podríem ara fer la trajectòria que no la faig automàtica, la trajectòria del cercle, que no la faig automàtica, sinó que la faig a punt. El que vaig a fer és el següent. Vaig a crear-me uns punts. Vaig a crear-me uns punts. A veure, vaig a dur el robot. Vaig a dur el robot a una posició inicial. El tinc així. I vaig a crear-me uns punts. Crear punto. Vaig a crear-me aquest punt. Vaig a crear-me així este punt. Vaig a crear-me este punt i em cree este punt. Aquests 4 punts es crea, tanque. Aquests 4 punts són ixe. Vaig a dir-li cercle 1, vaig a dir-li cercle 2, vaig a dir-li cercle 3 i vaig a dir-li cercle 4, que seran este punt d'ací. Vaig a veure el robot en posició. El robot en posició em diu no podrà agarrar-lo perquè segurament tindrà l'orientació. Anem a veure en ver herramienta en posició i efectivament està per baix. El que tinc que fer és girar la posició tal com vam fer en els primers punts que vam gravar, que estan en els primers vídeos. Gire 180 graus en l'eix Y, 180 i aplique, correcte, i així ja m'arriba. Tanque i el que faig és aquesta posició, copiar
orientación relativa al mundo, la copie y la aplique a estos 4 punts. Molt bé. Si jo verifique ver robot en posición, estic ahí, ver robot en posición, en el 2, en el 3 i en el 4. Molt bé. Perfecte. Bé, una vegada tenim definits els 4 punts, el que anem a fer és els seleccionem i afegim una nova trajectòria. Aquesta nova trajectòria, que és esta, anem a dir-li cercle 2. Si ens fixem, m'ha fet una trajectòria lineal, això no m'interessa. Si repassem com és una trajectòria circular, la trajectòria circular, el MOV C, està definit primer un MOV L per a accedir al primer punt i després fas 2 MOVs C, que són del P2 al P3 i del P4 al P1, que és el punt inicial. Per tant, anem a fer això. Tenim el primer MOV L que està ahí i ara seleccionem aquestes 2 instruccions, botó dret, i modificar una instrucció i convertir en movimiento circular. Per tant, ens fa el C2 i el C3. I ara tenim que fer un moviment circular entre el C4 i el C1. Per tant, el C1 el torne a col·locar així i tindré el C4 i el C1 que torne a modificar, convertir en movimiento circular. D'esta manera, si jo això ho prove, tinc el moviment circular, en aquest cas l'ha fet, tinc un cercle que ha fet una trajectòria automàtica i tinc un cercle 2 que ha fet en la trajectòria que l'ha fet manualment fent els punts. Això podríem ara, quan aquest cercle 2, passar-lo al main, de manera que quan acabi això faig el cercle 2, anem a provar-ho així directament. Sincronitzar en ràpid, li dic que tot, els punts, estos me'ls col·locaré, el cercle 2 i el cercle, vaig a dir-li que me'ls col·loque tots així, i estos que me'ls col·loque així, accepte, i si me'n vaig a ràpid, veuré que tinc en el main tinc el cercle 2. El cercle 1 està així però no està en el main, per tant no s'executarà. Si anem a simulació i reproduïm, estic esperant, està esperant que li activi això, executa el quadrat i ara executa el cercle 2, que és el que tinc ahí. I es queda ahí perquè no li ha dit que torni a l'inici. Doncs així arribaria el vídeo.